Hola, me diuen Concha i este negoci és Sueca Express Cafè. És per a vendre cafè. Bé, començarem a la plaça en 2009 i després ens traslladarem ací des del 2012 fins ara. El tracte en els clients i l'oferir-los productes bons i de qualitat. Mira, el cafè és una beguda que es consumeix molta gent al llarg de tot el dia. De fet, és la segona beguda més consumida en el món després de l'aigua. Entonces, pensar en que per a casa buscar un producte que fora bo, còmode, ràpid, senzill. Contactarem en esta empresa italiana que fa el cafè a la manera italiana, o sea, en unes càpsules en un bon punt de torrat, de mòlt i de premsat. Entonces li és un cafè de màxima qualitat i ens tirarem avant. Mira, començarem en un sol producte i després, a poc, anarem augmentant ja el número de productes, passarem de la xicoteta para la plaça ací a esta tenda, crearem una botiga online i anarem augmentant poquet a poquet i així estem. Així, principalment el que venem són càpsules de cafè per al sistema Cafitali, que és de l'empresa italiana que vos he parlat abans. També tenim a part càpsules compatibles per a la màquina Nespresso o per a la Dolce Gusto. Que no siguen càpsules, tenim monodosis de cafè ecològic, cafè mòlt, infusions piramidals, que tenim té roig, té verd, té negre, una varietat. Sense oblidar-nos també de la mel que tenim d'ací de taronger i de romer, de tarongers de la nostra zona, clar. En quant a formació, sí que hem fet alguns cursos al voltant del món del cafè i d'altres, la majoria organitzats per l'associació Arrimat. Estos van enfocats a tindre una millor atenció als clients, a fer un poc més guapets els escaparates, a gestionar un poc els negocis. I en quant a les noves tecnologies, també disposem d'una tenda online que es diu suecaexpress.com, que ven els mateixos productes que ací en la tenda física. I a banda també estem en Facebook i en Instagram. Bé, este negoci aporta, com he dit, uns productes saludables i de qualitat que ajuden a millorar la vida diària, a fer-la més còmoda. A banda d'això, també som patrocinadors, intentem involucrar-nos en la cultura del poble i per això som des de fa anys patrocinadors del Festival de MIM. També ho farem uns quants anys del concurs de paelles. I en el món de l'esport també patrocinem algun equip de futbol o el motoclub o alguna coseta anem fent. Bé, per als nous emprendedors els diria que aquest negoci en el que somien que siga diferent als que ja existeixen, que intenten investigar tot el que hi ha al rededor d'aquest negoci, totes les cosetes, bé la financiació, bé si és viable després econòmicament, que se formen, que siguen perseverants i sobretot que s'apoyen en gent en experiència, que sempre els pot ajudar i donar-los consells, com en aquest cas podria ser l'associació Arrimat. Bé, Arrimat és una plataforma associativa que promou el comerç local de diverses maneres.
ve fent propaganda de publicitat dels nostres comerços, ve defensant els nostres interessos, ens assessora i gestiona en quant a la normativa legal i promou cursos i tal. És una associació molt dinàmica i compromesa amb els seus socis.